De més, 4.000 aturats majors de 45 anys de les Illes seran contractats pels ajuntaments durant 6 mesos per fer feines de manteniment a partir de l'any que ve. El conseller d'Economia, Joaquín García, s'ha reunit amb la Federació de Municipis de les Illes per informar-los sobre aquest programa d'inserció laboral inscrit en el Pla d'Ocupació. Les condicions per poder optar a un d'aquests contractes municipals són tenir més de 45 anys i només de 2 anys a l'atur. El govern aportarà 4 milions d'euros anuals entre els anys 2015 i 2017 i els ajuntaments hauran d'aportar l'altra meitat del que costarà cada treballador. Nosaltres dels ajuntaments crec que és una iniciativa molt bona, molt interessant, perquè sobretot en aquest moment els ajuntaments en Sallà i Montoro no podran contratar ningú. Sobretot gent major, han de fer oposicions i tot això. I si hi ha gent que pot venir per manteniment, quan vingui la temporada turística, sobretot el mes de febrer, el mes de març, preparar la temporada turística, jo crec que és molt important.